més de 50 investigadors de diversos camps s'han trobat esta setmana en el Parc Científic per debatre les capacitats del futur radiotelescopi SCA, el més gran del món. La coordinadora del projecte SCA, Lourdes Verdes Montenegro, explica com este congrés ha permès l'entrada d'altres camps científics al projecte. Y algo muy interesante es que hasta ahora en España solamente estaba implicada la comunidad de la astrofísica pura, digamos, astrofísica y astrobiología, pero con el congreso en el que estamos esta semana en Valencia, se podría decir, yo, yo decía que es como que formalmente se incorpora la comunidad de física de partículas a la iniciativa d'ESCA en Espanya que, que empezamos en, en 2011 y eso es una noticia muy buena. La matriu del quilòmetre quadrat, coneguda com a per les seues sigles en anglès, és un projecte per construir una xarxa de radiotelescopis a l'hemisferi sud. Esta instal·lació científica serà capaç d'examinar el cel 10.000 voltes més ràpid que ara. Olga Mena, investigadora de l'Institut de Física Corpuscular, Centre de la Universitat de València i el Consell Superior d'Investigacions Científiques. Bueno, SK va ser eh serà en la pròxima dècada el major radiotelescopio en el món i una y la la més gran estructura científica, vale? Eh també a nivell mundial. A pesar de la participació activa de diverses organitzacions científiques nacionals, Espanya encara no és es un estat membre del projecte SK. La Universitat de València col·labora mitjançant el Departament d'Astronomia, l'Institut de Física Corpuscular i l'Observatori Astronòmic, com afirma el catedràtic d'Astronomia Vicent Martínez. Hi ha persones que estan involucrades en la ciència que es farà en aquesta eh, gran instal·lació. En particular, els grups que fan radioastronomia, perquè a fi de comptes, Sky és el major radiotelescòpic que hi haurà en el món quan estiga instal·lat, i altres persones que no fan aquesta disciplina però que el seu contingut, el seu interès científic en astrofísica o en física de partícules està molt relacionat en alguns dels resultats que podrà aportar aquesta gran instal·lació científica. La construcció del projecte ESCA es farà en dues fases. A la primera, que començarà en 2018, s'establiran les primeres xarxes de telescopis a Austràlia i Sud-àfrica. La segona consistirà en acabar la construcció, S'espera que el projecte es quedi entre en ple funcionament a finals de la dècada del 2020. Universitat de València